continua la preocupació entre els veïns i les veïnes de Bovera davant la proximitat de l'incendi de Ribera d'Ebre. El foc es troba a uns quilòmetres del municipi de les Garrigues. Durant tota la nit, els bombers de la Generalitat han estat treballant per controlar aquest flanc dret. Continua l'onada de calor. Avui es preveu que sigui el dia més calorós de tota la setmana. Beure molta aigua, no sortir al carrer a les hores centrals i protegir sobretot infants i gent gran són alguns dels consells a seguir. Una lleidatana ha fet de la seva passió pel motor i en concret pels cotxes la seva manera de viure. Clara López, veïna de Balaguer, ha estat jutgessa, entre d'altres, a les mítiques 24 hores de Le Mans. Avui comença el circ Picat del Picat, els Jumbo Brothers de Kenya, que actuaran per primera vegada a l'estat, són un dels atractius d'un certamen que arriba ja a la 6a edició. Aquest matí el municipi de Bovera seguia envoltat pel fum provinent de l'incendi que crema des de dimecres a la Ribera d'Ebre i que ha afectat també les comarques de les Garrigues i el Segrià. Durant tota la nit, efectius dels bombers de la Generalitat han treballat per mirar d'encerclar el flanc dret d'aquest incendi, que afectaria la zona de Ponent, i a primera hora s'hi han sumat els mitjans aeris. Els veïns que s'han concentrat a la plaça del poble també han volgut ajudar equipats amb cisternes, però agents dels Mossos d'Esquadra no els han deixat passar, un fet que ha provocat queixes dels ciutadans, i més després que ahir haguessin d'estar confinats a casa seva. I tothom vivim de la terra i que la gent pagès vol anar a ajudar. I vull dir, el fet és anar abans d'arribar on està el foc i poder anar remullant i en combinació de, en col·laboració dels Mossos d'Esquadra i els forestals, però ara avui no ens deixen passar, ahir no ens van deixar passar. El sentiment de preocupació entre els veïns i veïnes de Bovera és generalitzat. El foc a primera hora estaria situat a 4 quilòmetres del municipi i la impotència per no poder fer res al respecte ha augmentat considerablement. Molts dels allí presents es dediquen a la pagesia i han assegurat que ho han perdut tot. Alguns han apuntat que fan falta més efectius en aquesta zona. Allò amb una despreocupació total, perquè estan esperant aquest fes de dia, suposo, perquè com que no coneixen el terreny i no saben allí on estan, pues claro, no prenen cap mena d'actuació. Ara això és un desastre perquè te sents impotent amb les dones mateixes, que no pots fer res, te sents impotent amb tot el que està passant. A primera hora, la carretera 233 entre Bovera i Flix i la C12 entre Maials i Flix s'han mantingut tallades. Per motius de seguretat, els agents dels Mossos d'Esquadra no han deixat passar els vehicles que s'acostaven fins a la zona. Amb una sessió d'aquagym a les piscines de Capon, la Conselleria de Salut ha presentat a Lleida la seva campanya per prevenir els cops de calor i altres problemes derivats de les altes temperatures, uns consells que encara agafen més rellevància en una setmana com l'actual, en plena onada de calor i superant en ocasions els 40 graus. Intentar resguardar-nos d'elevades temperatures, quan faci aquesta calor hidratar-nos més, és a dir, beure aigua i sucs de fruita natural, sobretot, que no portin sucres afegits, per evitar doncs, qualsevol problema que pugui ser associat amb aquest consum. Després també, sobretot, protegir-nos de l'efecte de la radiació solar, utilitzar cremes amb un nivell de fotoprotecció adequat i també vetllar per aquelles persones que poden ser més susceptibles, com serien, doncs, sobretot, gent gran, pacients que tenen patologies, com poden ser patologies a nivell cardiovascular, respiratori i, sobretot, infants. En l'activitat també hi han participat les infermeres del CAP de Capon, que han donat in situ consells sobre com prevenir els possibles efectes nocius de la calor. Nosaltres, el fet de vindre aquí, reforcem bastant, perquè la gent pensa, no, estic a la piscina i ja està. No, no és qüestió d'això, és qüestió de refrescar-se, ens refresquem amb begudes, amb aigua, amb fruita fresca, que hem portat fruita fresca també per demostrar a la gent que el fet de menjar també ens pot fer que ens hidratem millor i sobretot pues, protegir-nos del sol, portar una gorra, portar ulleres de sol, estar en una ombra, no estar exposats directament al sol moltes estones. Tots consells per gaudir d'un estiu saludable. El Consell Comarcal de la Noguera va implantar a l'octubre del 2018 el sistema de recollida d'escombraries per illes amb l'objectiu d'incrementar el reciclatge a la comarca, ja que la Noguera se situava a la cua de Catalunya. Segons les últimes dades del Consell Comarcal, en el darrer mes la comarca ha augmentat fins al 40% el reciclatge.
Satisfets amb els números, el Consell insisteix en continuar amb les campanyes de sensibilització que s'han estat fent fins ara per millorar els resultats. Aquest sistema perilles, que en certs moments doncs, ha tingut el seu estir i arronsa, finalment doncs, està donant els seus fruits i crec que hem d'estar contents, satisfets, hem de continuar treballant, s'ha de continuar treballant doncs, perquè aquests percentatges de reciclatge vagin incrementant, però a números generals de la comarca aquest passat mes de maig hem assolit un 40%, això no vol dir que totes les poblacions estiguin reciclant un 40%, però la mitja de tota la comarca doncs, estem al voltant del 40% de reciclatge, la qual cosa doncs, ens dona satisfacció i crec que en aquest sentit s'ha de continuar fent campanyes de sensibilització com s'ha fet. El fet de disminuir la fracció resta ha fet que el reciclatge a la Noguera hagi passat del 26 al 38%, augmentant també la recollida selectiva. El projecte Implica't va néixer ara fa 7 anys de la mà de docents d'arreu de la demarcació i ja s'ha convertit en internacional posant a l'abast de tothom recursos pedagògics. El seu últim treball ha estat el conte Benvolgut Setembre, on repassen totes les estacions de l'any, començant pel primer mes del curs escolar, tot recollint el vocabulari més característic de cada estació i relacionat amb el camp. Es tracta d'una obra compromesa amb els valors de la Carta de la Terra promoguda per l'entorn de les Nacions Unides. Té quatre principis bàsics que ens dona, diguéssim, molt lloc a treballar, no? Per exemple, respecte i cura de la comunitat de vida, després la integritat ecològica, després la justícia social i econòmica i després la democràcia, la no violència i la pau. Tots aquests temes, que són fonamentals de valors i de principis, es poden treballar a totes les matèries d'aquesta manera transversal i això és el que nosaltres potenciem a l'aula. Transversalitat que abarca diferents idiomes perquè l'han traduït en aranès, castellà, anglès o italià. Fins i tot s'ha transcrit en braille de la mà de la Fundació 11. El braille no és un idioma, sinó que és un codi de lectoescriptura que avui en dia podem pensar que no està amb la tècnica pot quedar en desús, però és imprescindible per a que els nens cecs puguin accedir a la lectura i a l'escriptura i puguin ordenar la seva ment. Un còdic el que fa és ordenar la seva ment, la seva lateralitat, i nosaltres des de la 11 transcrivim tant llibres de text per als nostres alumnes que reben el suport com, per exemple, aquest conte. Gràcies a l'IEI es repartiran 1.000 exemplars a tots els centres educatius, als centres de recursos pedagògics i a les biblioteques de la província. El Consell Comarcal de la Noguera acollirà els pròxims 10, 11 i 12 de juliol la Càtedra d'Estudis Medievals Comtat d'Urgell, que enguany portarà per títol l'Edat Mitjana en la Primera Globalització. 3 dies on prestigiosos estudiosos especialitzats d'arreu d'Europa i Amèrica reflexionaran sobre el fenomen de cohesió i la formació de les arrels d'Europa i la construcció d'identitats feta durant l'època medieval que ha acabat sent l'origen de l'Europa actual, tal com ha explicat el director de la càtedra, Flossel Sabater. I llavors, doncs bé, també a l'edat mitjana hi va haver un moment en què el món va semblar que es feia més petit, sobretot cap als segles centrals i finals de l'edat mitjana, i que la gent es mou més, que hi ha un intercanvi d'idees, en què el món sembla que s'unifica amb uns pensaments molt semblants, i un intercanvi de comerç, i per tant hi ha una sensació de que s'està vivint una globalització. I es parla clarament d'una globalització, perquè es comença a viatjar de punta a punta, la gent viatjava molt, el comerç arriba doncs, des del nord d'Europa al sud, i les idees també circulen i es barregen. Bé, llavors, a partir d'aquí, es va cap a una identitat europea que ha acabat sent la base del nostre present, acaba sent les arrels nostres, estan en aquesta base. Aquesta és la 24a edició d'una càtedra que per Sabater també ajuda a posar en valor el patrimoni medieval de la comarca. Un territori tan medieval com és la Noguera i una ciutat també amb unes arrels culturals i històriques tan importants com Balaguer és molt adient per propiciar una trobada de científics de l'àmbit de la història medieval que es podrien trobar en un altre lloc molt important com una universitat. També cal destacar que el curs està inclòs dins del programa de formació de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat de Lleida. L'Espai Cultural La Lira ja disposa del sistema de climatització en condicions per funcionar, una reparació que arriba just a temps ja que l'onada de calor d'aquests dies fa necessari l'ús d'aires condicionats a l'interior dels locals, sobretot on s'acumula grans quantitats de persones. Ara ja hi ha la climatització, ja l'hivern hi ha la calefacció tal com toca, sí, ja s'ha fet, s'ha acabat el projecte, falta acabar, però ja és més problema de climatització d'hivern segurament, per tant,
el que s'hagi d'acabar s'acabarà mentre la lira estigui tancada els dies de cada dia, que no s'hi fa res. I sí, sí, la veritat és que l'important és que estigui còmode, que és el que es va trobar a faltar l'estiu passat. Des de l'estrena de l'edifici, el sistema de climatització ha donat problemes i finalment s'ha optat per canviar-lo, una actuació que ha suposat un cost d'uns 200.000 euros aproximadament. Aquí el gran problema és que era tot junt, ara s'ha separat, una cosa serà la calefacció i l'altra la refrigeració. Que és, de fet, estem en un país on les temperatures són extremes i, per tant, està demostrat, ja va passar amb aquest edifici de l'Ajuntament, de que es va haver de canviar, perquè està demostrat de que no funciona un aparell on hi va tot. Per tant, a la Lira es va tornar a fer el mateix error, de tornar a ficar tot en un aparell, i aquí és, nosaltres el que han fet és, ja que s'havia de fer la inversió, doncs separar-ho. L'estiu passat, un cartell avisava de que el local no disposava de climatització i durant l'hivern s'ha treballat en formes de calefacció provisionals. El Centre d'Interpretació dels Senyors de Caboet, situat a l'església de Sant Cerny de Cabó, tornarà a oferir aquest estiu diverses jornades de portes obertes. L'Associació d'Amics de Caboet obrirà l'església durant 9 dissabtes dels mesos de juliol, agost i setembre, per tal que tothom qui ho vulgui pugui conèixer el patrimoni lligat al llinatge dels Caboet i també el facsímil dels greuges de Guitart i Sarn, datat entre 1080 i 1095 i considerat un dels documents més antics en llengua catalana. Aquest serà el segon estiu que s'obrirà tants dies, ja que l'any passat l'experiència va ser positiva. Sí, la gent està interessada. Inclús el que ens agrada molt és que cada vegada més gent de la comarca s'interessa i també d'altres indrets arreu, tant sigui del Principat d'Andorra com de Catalunya. Cada vegada la gent té més consciència del seu patrimoni i fa que patrimonis que potser no són tan coneguts, doncs despertin molt l'interès per la gent. A més, enguany, amb motiu del centenari de la seva mort, també s'homenatjarà la història del jurista Joaquim Miret i Sans. Ell va ser qui va descobrir i difondre els greuges de Guitart i Sarn i les homilies d'Organyà. I és que exposem, ens ho ha cedit la Biblioteca de Catalunya, el que són els documents, no els originals, són fotocòpies, no són els originals, però exposem els documents, els documents de l'estada al Pirineu, d'aquell viatge que va fer el 1905, no el 1904, el 1905. Les visites es podran fer de 10 del matí a 1 del migdia, excepte el dissabte 3 d'agost, que s'ampliarà també de 4 de la tarda a 8 del vespre. Les associacions de comerciants i veïns del Centre Històric de Balaguer celebren aquest dissabte 29 de juny la segona edició de la Nit del Comerç. Es tracta d'una festa al casc antic de la ciutat en la que més d'una cinquantena d'establiments obriran les seves portes, començant així el període de rebaixes d'estiu. I bé, perquè per això és una festa que fem per als nostres clients i amics, que ens vinguin a veure, estar amb ells, passar una bona estona, que sigui una nit agradable, i bé, doncs mira si al mateix temps tenim una de les ofertes i que vinguin a passar una bona estona. La Nit del Comerç del Centre Històric donarà el tret de sortida a les 9 del vespre amb més d'una desena d'activitats programades per amenitzar la vetllada com actuacions musicals i de dansa i amb espais per degustar les especialitats dels establiments gastronòmics. Serà una festa per a tots els públics i per gaudir de la frescor i la bellesa dels carrers del Centre Històric. Que està oberta a tothom, amb famílies, amb nens, els avis, perquè vinguin a passar una bona estona, gaudeixin dels carrers frescos que tenim al casc antic i de la bellesa dels nostres carrers. L'Ajuntament de Balaguer, col·laborador en aquesta iniciativa, anima a la participació de la ciutadania en plena onada de calor i gaudir dels primers descomptes de la temporada d'estiu. La Nit del Comerç torna a coincidir amb la Cursa del Foc en la seva setena edició, amb un recorregut pels carrers del Centre Històric de la ciutat. Tàrrega viurà aquest dissabte una nova edició del Flendit, una gincana popular organitzada per l'Associació Agrat i que a hores d'ara ja compta amb 550 inscrits de 42 colles diferents. La jornada començarà a les 11:30 del matí amb una activitat de caràcter aquàtic pels carrers del casc antic de la ciutat, amb vermut inclòs. A 4:45 de la tarda es donarà inici a la gincama més festiva i amorosa de la ciutat. A la llera del riu Ondara, els participants s'esmerçaran per guanyar fins a 21 proves que combinaran habilitat, velocitat, força, precisió i molta diversió. Una vegada finalitzat el Flendit, es donarà un temps per dutxar-se i preparar-se pel sopar i fi de festa, que tindrà lloc al càmping municipal.
Aproximadament unes 300 persones ja han reservat sopar i podran gaudir d'una festa amb música en directe de la mà del grup targarí Pasqual Desnatats i Pede Begiré, que s'estrena a la nit targarina. Clara López, veïna de Balaguer, és una gran amant de l'automobilisme i és per això que, en sorgir-li l'oportunitat, va decidir introduir-se en aquest món i actualment és comissària en proves. Me vaig traslladar a Madrid a estudiar, perquè tota la meva família estava allà. Llavors, a partir d'aquest moment, doncs, vaig conèixer un noi que treballava al circuit del Jarama i bueno, a mi ja m'agradaven les curses i em va dir, oh, pues, si vols fer de comissària, vine. Fas l'examen i bueno, entres dintre d'aquest mundillo. Llavors, a la que vaig tenir els 18, vaig fer l'examen i és aquí on vaig començar. Llavors, vaig començar a Madrid amb els ral·lis, els circuits, i després, quan me vaig traslladar d'aquí, doncs, bueno, vaig començar també amb autocross, amb els ral·lis d'aquí i també amb Montmeló. A mon pare li agraden els cotxes, no és tampoc una afició d'anar cada cap de setmana a un circuit o veure un ral·li, però sí que és veritat que a casa meva, doncs, bueno, els caps de setmana la Fórmula 1 la vèiem, si es feia alguna concentració de clàssics o es feia algun ral·li a prop de casa, doncs, bueno, anàvem una estona, i a mi, bueno, de petita em compraven tant Barbies com nines com cotxes, i de fet, bueno, quan anava amb mon pare a comprar el diari els diumenges, me'n recordo que sempre li demanava un cotxet d'aquests petits que tenien amb un aparador, i realment jugava amb tot. Depèn una mica de quina és la prova, no? A circuit, fonamentalment, fem senyalització amb les banderes, fem intervenció si hi ha un accident. Els ral·lis el que fem sobretot és amb controls de ràdio, intermitges, que hi ha, diguem, durant tot el tram per poder controlar una mica, no?, tot el que va passant, si és per algun cotxe, algun accident, i bueno, intervenir en el cas que hi hagi un accident. I els autocross una mica també com a circuit d'asfalt, és una mica diferent, però més o menys la feina és la mateixa. L'afició pel motor s'ha convertit amb el temps en un estil de vida per a aquesta jove de Balaguer. Ja ho diuen, sempre hi ha d'haver una primera vegada per tot. I aquesta ha estat precisament la primera que un equip de futbol femení s'ha presentat al torneig de les 30 hores de futbol sala de Viella. Una idea valenta que han dut a terme unes joves araneses sota el nom de Ni que lo digas. I el primer viatge que aquem, a la vegada, amb moltes ganes d'ell, he sentit molta il·lusió este primer equip d'Emnes, un que d'Emnes que jogue. Bueno, també aquem bastant per demostrar que els homes podem aguantar 30 hores, bueno, no són 30 hores seguides, però jugant a futbol, al igual que aquests homes. I que no per estar homes ens vam arrendir i no haguem la capacitat d'ell. Un dels símbols reivindicatius de l'equip ha estat ben visible, la samarreta que han dut als partits del torneig. Entre jugar 30 hores haguem escollit la samarreta de color lila per reivindicar el futbol femení, ja que hi ha color de la Emna i del feminisme. En la samarreta hem metut la paraula igualtat entre promocionar el futbol femení. Elles tenen clar que, tot i no haver passat la primera fase al torneig, el resultat és el que menys importa. El cas es dona visibilitat i normalitzar el futbol femení en una societat que encara ha d'aprendre sobre igualtat. Els jugadors que participen al campus del Club Futbol Balaguer han rebut aquest divendres una visita molt especial. Miguel Llambric, jugador de 23 anys que enguany ha debutat amb el primer equip del Club Futbol Vila-real, ha saludat els participants dels entrenaments del campus que el club va iniciar el passat dimarts. Les jugadores i jugadors han pogut compartir una estona amb el jugador que no ha debutat en donar algun consell als infants. Lo primero que estudien. Y lo segundo, que al final, si le gusta el futbol de verdad, si le llega alguna oportunidad, que intenten hacer lo mejor posible y que sigan lo primero, eso, como he dicho, los estudios, y luego la alimentación también es importante. La visita del lateral groguet no ha truncat, però, la dinàmica dels entrenaments que van començar el passat dimarts, sessions que combinen el futbol amb jocs lúdics i sessions de piscina. La primera franja d'entrenaments el que fem és diferents tasques amb diferents finalitats, i la segona franja és més, una mica més divertit, més lúdic, amb tema de torneig entre nosaltres, i s'ho passen millor, la veritat.
Des de l'organització s'han mostrat satisfets amb l'acollida que ha tingut el campus. Estem bastant contents perquè nosaltres vam plantejar que fossin 20 nens per setmana, més o menys, i la veritat és que són més i s'han complert bastant bé les expectatives. Amb aquesta sessió especial s'ha tancat la primera setmana d'entrenaments del Club Vermell, un campus que avui ha comptat amb la participació de tots els jugadors que hi assistiran al llarg de les 3 setmanes que tindrà de durada. Després de presentar els primers reforços per la temporada 2019-2020, l'entrenador del Lleida Llista s'ha mostrat tranquil en relació a la composició de la renovada plantilla, que a finals de setembre lluitarà contra el campió de l'Euroliga pel títol continental. Jo estic tranquil. I en el moment que els jugadors importants de l'equip, d'experiència, m'han dit que endavant i tal, i però penso que després, amb el que estem treballant i amb el seu, amb la seva aportació, amb el seu compromís, en tot moment han dit endavant, vull dir, les coses van com van, no les hem triat, però jo estic content. Estic content de com pot quedar l'equip, del que podem fer, i crec que ho vaig dir l'altre dia, torno a estar il·lusionat, torno a estar amb moltes ganes, i no vull canviar gran cosa del que hem fet fins ara. Pel que fa al president, s'ha mostrat molt cautelós en relació a futures noves incorporacions, i és que no vol donar res per tancat fins que no tingui la firma dels jugadors en el contracte. Fins que no està fet el contracte no es pot dir, no? Per tant, però bé, les altres negociacions estan també molt avançades i esperem molt aviat donar-vos també els noms ja signats dels que estem parlant amb ells. Jo espero durant la setmana que ve o l'altra, l'Albert abans d'acabar l'estiu vol marxar tranquil i uns dies de vacances i a veure, que les coses van per molt bon camí, sabíem que ells dos també estaven, però clar, fins que no signen no podem dir res al contrari. El club lleidatà espera tenir la plantilla tancada abans d'acabar l'estiu i vol anunciar noves incorporacions en els propers dies. Tot i és per una nova edició de Circ Picat que enguany comptarà amb companyies lleidatanes com Campi Qui Pugui o Som de Secà, espectacles vinguts d'arreu de l'Estat i la presència de dos companyies franceses i una de Kenya, els Jumbo Brothers, que actuaran per primer cop a l'Estat. Els espectacles es desenvoluparan en 11 espais diferents, la majoria ubicats davant del Parc del Graó, on també hi haurà una taverna i un punt d'informació. Un cap de setmana fantàstic, bones temperatures, molta gent, 22 companyies, una trentena d'espectacles. Bé, doncs festa, a la gent del Picat a disfrutar, gent de la comarca els convidem a que passin per aquí durant els 3 dies o si més no algun dels 3 dies, doncs per això, per disfrutar dels espectacles i de les novetats que tenim aquest any. Novetats de caire social i de responsabilitat amb el medi ambient. Va sorgir la proposta de tenir tot el material que fos biodegradable, el material que s'utilitzarà a la taverna, els plats, els gots, tot això ho tindrem biodegradable. Tenim un espai solidari que aplegarà a unes quantes entitats, a moltes d'elles, moltes entitats benèfiques de Lleida que estan treballant el tema de la immigració, les immigracions forçoses, refugiats, giraran entorn a aquest tema i també tenim un espectacle dintre del mateix espai solidari. L'organització preveu repetir o superar els 15.000 visitants de l'any passat. I automàticament ja sortirà l'objecte, en aquest cas un laberint. Així és com es comença a jugar al Tresor de Medusa, el nou videojoc que ha estrenat el Museu de Lleida en col·laboració amb el Centre Ilerna. Alumnes i professors del cicle formatiu de grau superior d'animacions 3D, jocs i entorns interactius han fet servir diferents tecnologies, entre elles la de la realitat augmentada. L'AR consisteix en l'escaneig d'un codi que l'aplicació reconeix i permet carregar un vídeo, un joc, una activitat, per a que la pròpia persona pugui respondre en aquesta. Es tracta d'una iniciativa dirigida a tots els públics, sobretot a l'infantil, juvenil i familiar. I a nivell de professors ja he sentit que estan molt animats a continuar ara la prehistòria, la història tal, i continuar amb les diferents etapes i bueno, estic segura que continuaran els alumnes, el cicle el tenim ple, vull dir que continuaran havent hi alumnes i alumnes que continuen amb aquests projectes Innova. Tot un món audiovisual, tot un món en 3D, que a nosaltres sempre ens és molt difícil aproximar-nos-hi. Per tant, l'ERNA ens ha oferit això i la gràcia i la idea és que aquest conveni no només comenci la prehistòria, sinó que acabi al segle XX.
Les aventures del tresor de Medusa s'obren ara al programa didàctic del museu, de manera que el proper curs tots els centres escolars que vulguin podran aprofundir amb aquest joc en la prehistòria de Ponent. Seguint amb el conveni de col·laboració amb Vilerna, d'aquí un any s'espera tractar la romanització i la ciutat romana. Això no quedarà així. Puigcerdà donarà aquest divendres a la nit el tret de sortida a la Setmana Cultural del Roser, una iniciativa que enguany arriba a la 24a edició i que té per objectiu oferir diferents propostes culturals a veïns i visitants just abans de la Festa Major. Enguany la setmana creix fins a 17 dies, en els quals la vila s'omplirà de teatre, concerts o trobades. Des del consistori han explicat que l'objectiu d'aquesta setmana és apropar la cultura a tots els públics. Que li diguem setmana, però no és setmana, perquè ara som 17 dies, 17 dies de setmana cultural, i 17 dies on la majoria d'espectacles, ja que hi ha espectacles cada dia n'hi ha, si més no un, estan fets per personalitats o associacions del municipi. I en aquest sentit jo vull agrair especialment a tots els grups, associacions, entitats i persones que hi participen, perquè sense ells la Setmana Cultural del Roser no seria possible. És que tothom, des de la gent més jove, des de la canalla fins a la gent de més edat, hi pugui trobar el seu espai. I té una altra voluntat la Setmana Cultural, que és que sigui multidisciplinar. Com sempre, l'Associació Cerdanya Musical serà l'encarregada de donar el tret de sortida a la Setmana Cultural, enguany amb el musical Shrek. Altres propostes d'aquesta setmana són la 13a edició de la Festa Multicultural, el concert inaugural del FEMAP, la Nit Bruixa o la Fira de Pintors. En aquesta ocasió també s'ha volgut donar protagonisme a les activitats que fomenten les tradicions catalanes, com ara Castells, la 22a trobada de poesia o el concert d'Eric el Català.